Xisco es va acomiadar ahir en una sala de premsa plena de sang. Després de defensar la camiseta grana durant 6 temporades, el mallorquí va dir adéu als seus companys, tècnics i afició amb llàgrimes. Xisco Campos ha agraït la gran experiència viscuda a Tarragona. Entenc que no és una despedida, que evidentment no te pot despedir d'una cosa que formarà part sempre de la teva vida, igualment que la nostra família sempre... Sempre serà el Nàstic.